Bueno, estic super content de fer-ho al costat de la Maya. Tu canción és una cançó que a part de molt audiovisiva ens representa a ella i a mi com a artistes i com a persones. És un retrat robot del nostre pas pel programa, però també és un retrat robot de la nostra relació, i la veritat és que em sento molt, molt identificat amb la cançó del Raúl Gómez, que per cert és un gran artista i un gran cantant. La veritat que sempre m'aplico una frase que diu els problemes venen entre el que esperes i el que reps, no? Jo sempre he sigut dels que he anat veient, he anat visquent el present, la realitat, que al final és treballar i treballar en el que t'agrada, però sobretot ser constant. Llavors, no sé, al final jo he anat treballant i he anat buscant el meu camí i crec que l'he trobat, i aquest camí comporta que hi hagi molta gent que et segueixi, que vulgui una firma, que vulgui una foto, i sobretot en els temps que estem ara. Però la veritat és que són persones molt maques totes les que em segueixen, són molt generoses i sobretot es porten molt bé amb mi. I la veritat és que no causa ningú problema, al contrari. La veritat és que m'ajuden molt, i part del meu èxit és seu. I trepitjar el Prat és més fals que menys, perquè és que no l'he trepitjat encara, és que no he sortit del carrer, he anat amb cotxe fins aquí. No sé, surto de la meva casa en cotxe i torno en cotxe, és que és flipant. He anat a Barcelona, però al Prat encara no he anat pel carrer Major, per exemple. Sí, estic supercontent de les paraules del Lluís, és molt emocionat que el meu poble em rebi així, i jo és que em sento superorgullós del poble que tinc, i sempre el portaré al meu cor, és una inspiració per mi i m'ha ajudat sempre.